Jaume Porta, poeta de Viella, presentava amb un espectacle poètic el seu segon llibre, Des del fons dels teus ulls. Són 31 poemes, dels quals 10 són del llibre, i la resta són altres escrits que tenia jo, que no són del llibre, o sigui, no tenen res a veure amb el llibre. Estan lligats perquè la meva manera d'escriure és més o menys la mateixa sempre. L'espectacle quedava dividit en tres parts. La primera d'elles consistia en un vídeo fet per amics molt propers al poeta. En ell quedaven reflexats els inicis del poeta i la seva trajectòria i incorporava també diferents missatges de persones estimades, entre elles la seva mare. Porta ha triat la poesia perquè li agrada l'esforç que aquesta vocació demana. El fruit d'aquest esforç són poemes inspirats en les persones que parlen de l'amor i dels sentiments. L'espectacle recital a diverses veus finalitzava amb relats curts de l'autor, mostrant l'altre vessant de l'escriptor a part de la poesia i el teatre. Un vespre ple de sensibilitat per l'autor, ja que va estar ple de sorpreses que despertaven els més sincers sentiments. La seva essència va crear tot el que...